de passats ja, em sembla que eren 3 mesos i escaig d'aquest 1 d'octubre de 2017, a partir d'unes declaracions que va fer el delegat del govern espanyol a Catalunya demanant que oblidéssim i passéssim pàgina de justament aquesta jornada, nosaltres vam pensar que de cap manera volíem que això passés i per tant era el moment de presentar una moció on demanéssim que es nomenés un lloc de la ciutat com a 1 d'octubre de 2017. En aquell moment nosaltres vam treballar conjuntament amb tot el grup municipal i el que vam pensar és que l'Avinguda Reis Catòlics era un lloc que podia estar molt bé pel sentit que tenia dels Reis Catòlics, perquè el Borbó Felip VI encara és rei catòlic i per tant això tenia una significança molt important per nosaltres, i així va ser com vam redactar aquesta primera moció que vam portar a la Junta de Govern. Davant de la negativa dels diferents grups a acceptar la moció tal com estava redactada, doncs ens vam obrir. Evidentment, abans de presentar la moció a la Junta de Govern, vam parlar amb diferents grups polítics, amb diferents entitats d'aquí Olot, i vam fer un intercanvi d'opinions. I per tant, en aquest moment vam decidir doncs canviar la moció. No hi ha cap problema, el que nosaltres de fet volem és que Olot recordi aquest 1 d'octubre de 2017 com el que va ser, com una jornada d'extrema dignitat, i per tant amb una jornada on Olot vam tenir la sort en aquest sentit de no rebre directament els pals de les càrregues policials, però que sí que amb neguit vèiem com diferents ciutats molt properes a la nostra doncs van rebre aquestes càrregues policials. I per tant, amb aquesta idea, el que nosaltres portem a aprovació d'aquest ple és que hi hagi un lloc emblemàtic de la ciutat, i en això ens reiterem, volem que sigui un lloc emblemàtic, que tingui una significança o bé geogràfica pels fets d'aquell dia o bé històrica, i que sigui un lloc on la gent pugui recordar en el dia a dia i no se'ns oblidi mai de la memòria les sensacions que vam tenir aquell dia 1 d'octubre, que van ser molt contraposades, tots hi érem, tots les vam viure. Vam passar doncs del neguit a l'eufòria d'un moment a l'altre, i per tant aquella sensació d'empoderament que teníem aquell vespre de l'1 d'octubre quan tancàvem els col·legis, havíem pogut votar, havíem recomptat aquells vots, i per tant teníem una sensació de que tot ho podíem i tot era possible. És aquell esperit que hem de mantenir, que malgrat el camí segurament fa pujada i és llarg, doncs aquell esperit ens ha de fer arribar al final. I per tant, passo a la lectura dels acords. Seria el primer acord convocar la comissió de nomenclàtor a una reunió per plantejar quin seria l'espai de la ciutat més adient. El segon, el lloc escollit ha de ser un espai que mantingui una significança geogràfica o històrica amb el fet. I el tercer, l'espai serà escollit amb la participació dels partits del ple i les entitats i organitzacions de la ciutat implicades en l'1 d'octubre de 2017. I per tant, així ho portem a aprovació en aquest ple. Dir que nosaltres que sí que vam donar suport a l'1 d'octubre, tot i que considerant-lo com un acte reivindicatiu i del qual també en fem una interpretació, una lectura diferent. Jo em sembla que per sort Catalunya és molt plural, però això no deixa que estàvem d'acord en aquest sentit amb l'1 d'octubre. I els fets que ja van passant sembla que mereixen, com ha explicat la regidora, un record i un carrer. Per tant, doncs, bueno, el sentit d'aquesta proposta o de moció modificada que ara fa, li donarem suport. I volíem proposar des de la CUP la possibilitat de deixar la moció sobre la taula i que, en canvi, les persones que presentessin la moció fossin representants de les entitats independentistes i l'ADL. Ens sembla que seria molt més lògic, perquè de fet l'1 d'octubre va ser protagonitzat per ells, van ser les persones, la gent, el poble, el que va estar en els col·legis electorals. Per tant, ens sorprèn una mica aquest interès seu de presentar-lo doncs, en el seu nom i no haver-lo obert precisament a qui va ser el protagonista doncs, de l'1 d'octubre, que són les entitats. Per tant, nosaltres els fem aquest oferiment de posar la moció sobre la taula, d'esperar doncs, el ple del mes que ve i que siguin això representants de Òmnium Cultural, de l'ANC i de l'ADL que vinguessin ells a presentar la moció. Nosaltres ja quan va fer la proposta Esquerra Republicana ens vam manifestar en contra de que es canviés el nom de l'Avinguda Reis Catòlics, justament perquè canviar noms de carrers que ja existeixen, això perjudica greument a la ciutadania, les famílies, les empreses, els comerços, etc., perquè s'han de canviar moltes qüestions burocràtiques, i per tant vam dir que votaríem en contra. En tot cas, en aquest cas sí que
considerem positiva l'actitud que ha tingut Esquerra Republicana en aquest sentit per intentar buscar un consens. Nosaltres no érem partidaris de l'octubre, ja vostès ho saben, ho hem manifestat en aquest ple i en diferents fòrums, però sí que estem d'acord que va ser una mobilització important de la ciutat d'Olot i, per tant, doncs, no estem en contra que es pugui dedicar un carrer o una zona, un espai públic doncs, a l'octubre. Per tant, estem d'acord amb la proposta que vostès fan de què doncs, la Comissió del Nomenclàtor pensi, proposi, i després en funció del que proposi ja decidirem, però en tot cas estem d'acord que es faci aquesta proposta. Per tant, votarem a favor. Bé, nosaltres ens agradaria començar aquesta intervenció, potser aturant-nos un moment a reflexionar per quin motiu pensem que l'1 d'octubre de 2017 mereix un reconeixement, un espai públic que porti el seu nom. I aquesta és una qüestió important perquè a l'1 d'octubre, més enllà del contingut polític que va tenir, de mobilització, de referèndum, de votació, li poden dir com vull, on penso que el que aquí estem proposant és reconèixer la dignitat que van demostrar les persones que ho van fer possible. Jo encara m'emociono quan recordo aquest 1 d'octubre, un dels dies més llargs de la meva vida, en com va començar amb aquella no designació de les persones que havien de formar part de les meses perquè les citacions no van arribar i com gent voluntàriament es prestaven i s'oferien doncs, ocupar els seus llocs a les meses, com després la caiguda del sistema informàtic que va durar hores, la paciència que van demostrar la gent en la incertesa de si allò se solucionaria o no passaria, i mentre això passava que ens començaven a arribar les primeres imatges de càrregues policials arreu de Catalunya, en petits pobles, en municipis, la violència que demostrava la policia i la Guàrdia Civil. Jo crec que això va ser un punt d'inflexió que totes les persones que ho seguien, és igual que fóssim a casa o no, perquè els que no ho veien per la televisió ens arribaven les imatges a través del mòbil, totes les persones que estaven en aquell moment defensant els col·legis electorals, no a Olot o a Figueres, arreu de Catalunya, és a dir, a tot arreu, tenien dues opcions, o atemorits a tornar-se'n cap a casa o demostrar i treure aquella valentia que van treure per fer possible doncs, aquella votació. Va ser un dia, en aquest sentit, emocionant. I els dies i les hores es van fer molt llargues perquè tots sabíem que en aquests col·legis hi havia gent molt feble, molt dèbil, molt fràgil, i potser el contrast més impressionant d'aquell dia és aquesta fragilitat que mostraven algunes de les persones que protegien els seus col·legis, però una fragilitat que era física perquè després tenien una fortalesa moral per continuar allà malgrat la por, que crec que és una cosa que mai no oblidarem, i contrastant amb unes persones doncs, que tenien la fortalesa física d'anar ben armades, ben protegides, amb botes, amb proteccions, amb cascs, però en canvi la fragilitat moral que van demostrar aquell dia amb algunes de les càrregues i de la violència que van demostrar. He de recordar que aquí a Olot es van obrir una vintena de col·legis perquè la gent pogués anar a votar, els mateixos col·legis que habitualment la gent anava a votar, i per tant doncs, posaven fàcil les coses a la gent, però tot el dia pendents de si en algun moment o altre arribaria algun escamot d'aquests doncs, també atacar algun dels nostres col·legis, on teníem els nostres veïns, familiars, amics, i amb tota la seva fragilitat. I a pesar d'això, doncs, tots ells van tancar a les 8 del vespre, per si hi havia algú que encara doncs, havia esperat al darrer moment anar votant al seu col·legi electoral. Tots van tancar puntualment a les 8 del vespre, tots els col·legis, i això va ser una cosa d'una dignitat que mai no oblidaré, que mai no oblidarem cap de nosaltres, i que penso que és el que fa mereixedor que l'1 d'octubre de 2017 doncs, tingui un espai a la nostra ciutat.